Hola amistats, sóc el Guillem del Poni Pissador i avui us ensenyaré a fer cants harmònics. Abans de començar, vull recordar que fa unes setmanes vaig treure un vídeo sobre els cants harmònics de tuba i el seu origen. Per tots aquells que no l'heu vist, us deixo el link a la descripció i pels que no tingueu temps, us he preparat un petit vídeo molt ràpid en forma de resum. Ara que ja heu refrescat la memòria, recordareu que hi ha diferents tipus de cants harmònics. Avui ens centrarem en els cants harmònics aguts. El primer exercici consisteix en treballar el que coneixem com a la sensibilitat vocàlica mitjançant el triangle de les vocals. Com sabeu, el nombre de vocals que fem servir és limitat, però n'hi ha moltíssimes més. Aquest triangle representa 3 pols vocàlics situats en les vocals U, I i A i totes les vocals intermitges que trobem entre si. La idea d'aquest exercici és anar passant des de cadascuna de les vocals, passant per totes les vocals intermitges de la manera més suau i progressiva possible. Amb això guanyarem la sensibilitat vocàlica a nivell d'oïda i podrem anar acostumant les posicions de la boca per fer aquestes vocals intermitges, les quals no estem tan acostumats. Per fer-ho hem de buscar una nota que ens sigui còmoda i mantenir-la. Per exemple, de la U a la A, de la A a la I, i de la I a la U. És probable que al principi no noteu cap harmònic ni cap cosa especial. No és un problema. La idea aquí és anar treballant la sensibilitat vocàlica a nivell d'oïda i les posicions de la boca de totes aquestes vocals intermitges. Per això és important que aneu distingint entre les diferents Os, les diferents Es, Is, Us i As. Un cop ens sentim còmodes amb aquest exercici i siguem capaços de passar les vocals de manera contínua i progressiva, ja podem intentar fer els primers harmònics, els harmònics vocàlics. Aquests harmònics són els que sonen més fluixos de tots, però ens van molt bé per començar. Es generen fent aquestes seqüències vocàliques i són poc més que un petit matís de la nostra veu. Com podeu notar, són uns harmònics que sonen poc potents i que tenen una sonoritat una mica atmosfèrica. Les posicions de la boca que fem per fer aquests harmònics són les que després farem servir com a base del cant gutural càrguera. El cant gutural, però, és un tema que parlarem a un altre vídeo. En aquest segon exercici intentarem fer el que coneixem com a cants harmònics de primera cavitat. La idea és exactament la mateixa. Senzillament ens centrarem en el continu vocàlic entre la I i la U, i el farem de la forma més progressiva i lenta possible. La idea és que per passar de la vocal U a la vocal I, la llengua es mogui pel mig de la boca i de manera contínua, des de darrere fins endavant. El que busquem és que el so de la veu impacti amb la llengua i a l'impactar amb la llengua es descomposin els harmònics. Els cants harmònics de primera cavitat, però, al tenir la llengua a baix, permeten tant la sortida de la veu base com dels harmònics. Per això, se li diuen harmònics de rang mig o de potència mitja. Una cosa molt comú al principi que us pot passar és que no sentiu els vostres propis harmònics. Per solucionar això, us proposo 4 coses. Demanar-li a algú que escolti els vostres harmònics, gravar-vos amb el mòbil, cantar en un lloc amb una bona acústica, com per exemple al lavabo, o posar-vos les mans així per escoltar els vostres propis harmònics. Una cosa que anireu veient és que en funció de quina posició col·loqueu la llengua, sonarà un harmònic o un altre. Com més enrere i com més cap a la U estigui la nostra llengua, més greus seran els harmònics i com més cap endavant i cap a la I estigui, més aguts sonaran. Per això, si volem que s'amplifiquin tots els harmònics que tenim disponibles, hem de fer el moviment de la llengua lent i progressiu. Un error molt comú al principi és passar de la U a la I de manera molt brusca, cosa que fa que et saltis molts dels harmònics possibles. Fixeu-vos que la nostra veu base no canvia en cap moment. La mantenim en forma de pedal. Ara bé, pels cants harmònics de primera cavitat cal tenir present 2 coses. La primera és la posició de la mandíbula, que la deixarem caiguda per generar espai dins de la boca i la tirarem lleugerament endavant. Un error molt comú seria cantar amb la boca tancada, així.
és important deixar caure la mandíbula per generar espai dins de la boca i permetre a l'harmònic amplificar-se de la millor manera possible. La segona cosa que hem de tenir present és la posició dels llavis. Si us hi fixeu, per molt que vagi a fer la vocal I, els meus llavis sempre segueixen amb la posició de la vocal U. Un error molt comú, per tant, seria obrir les comissures del llavi a la mesura que anem cap a la I. A vegades, per començar a cantar aquests harmònics, ajuda a pensar en una G i cantar els harmònics com si volguéssim dir guiu. És un truc que potser us serveix. Un cop ens sentim còmodes amb aquestes posicions de la boca, ja podem intentar identificar els harmònics que van sortint per poder fer melodies. Com ho fem? Aquí és on entra el tema de la sensibilitat vocàlica de la qual hem parlat abans. Si hem fet bé l'exercici i hem anat movent la llengua de la U a la I de manera progressiva, haurem vist que entremig hi ha moltes vocals intermitges que es corresponen a molts harmònics diferents. La idea és anar relacionant les diferents vocals intermitges amb els diferents harmònics. Si jo faig U-E alhora, o U-I alhora, U, em sortiran uns harmònics. Si jo faig U-I o U-Y, em sortiran uns altres harmònics. La idea és que puguem anar relacionant aquestes vocals amb els diferents harmònics. El que estic pensant és U-I. Quan pugueu distingir els harmònics i cantar-los a voluntat, ja podeu plantejar-vos de fer melodies. M'agradaria afegir que les posicions dels cants harmònics de primera cavitat són les que, si li sumes la veu gutural Horekter, en surt com a resultat el cant harmònic tubà Humei. Si us hi fixeu, ficant-hi el cant gutural, els harmònics sonen molt més potents. El tipus d'harmònics que hem de practicar n'hi diem de primera cavitat perquè al tenir la llengua a baix, la boca es manté amb una sola cavitat. En canvi, en els harmònics que treballarem ara, pujarem la llengua cap a dalt i fent això dividirem la boca en dues cavitats, la cavitat anterior a la llengua i la cavitat posterior a la llengua. El que fem és impedir que el so de la veu base surti i, per tant, l'harmònic guanyi molt més protagonisme. Per treballar-los, la idea és exactament la mateixa. Pujarem la llengua cap al paladar, com si volguéssim dir car o cotxe en anglès, i un cop aquí l'anirem movent cap endavant i cap endarrere, passant de les vocals U a la I. De nou, ens interessa fer-ho de la manera més lenta i progressiva possible per anar passant per totes les vocals intermitges i, per tant, per tots els harmònics. Si seguiu la meva mà, representaré les posicions que va fent la llengua. Fixeu-vos que a la mesura que vaig tirant cap endavant i m'acosto a la vocal I, la llengua va baixant cap a baix en la posició natural d'aquesta vocal. Els harmònics més aguts, la llengua l'he posat en la posició com si volgués dir gui. A diferència dels cants harmònics de primera cavitat, quan he avançat cap a la vocal I, sí que he permès l'obertura de les comissures. La idea aquí és que per cada posició de la llengua hi ha una posició dels llavis. Fixeu-vos, si jo faig una posició de la llengua i vaig canviant la posició dels llavis, com els harmònics s'amplifiquen millor o pitjor. De nou, com més a prop estem de la vocal U, més greus són els harmònics i com més a prop estem de la vocal I, més aguts. Les posicions de la boca dels cants harmònics de segona cavitat són els que, si li afegim la veu gutural Horekter, generaran el cant harmònic tubinià conegut com a Sigit. Un petit consell, tant en els cants harmònics vocàlics, els de primera cavitat o els de segona cavitat, ens interessa practicar-los en diferents tonalitats per anar acostumant la boca a les diferents posicions, perquè cada tonalitat té unes posicions concretes de la boca i dels llavis. Per tant, és molt important practicar els harmònics en diferents tons. Per últim, per aprendre a escoltar harmònics i, per tant, ser capaç d'escoltar els teus propis harmònics, és molt important escoltar música d'aquest tipus. Per això, des del Pont i Pissador us hem preparat una playlist de Spotify que podeu buscar al nostre perfil. Us la deixo a la descripció. I fins aquí el vídeo d'avui. Si en voleu més, teniu dues opcions. L'opció gratuïta. Podeu donar-li like al vídeo i subscriure-us al YouTube. A més, podeu seguir-nos a les nostres xarxes socials com el Twitter, l'Instagram o el Facebook. Opció gratuïta a canvi de diners. Si no n'heu tingut prou i voleu participar de la creació d'aquests vídeos, podeu fer-vos mecenes a la pàgina elpontipissador.aixeta.cat i entrar a la nostra fantàstica comunitat. Salut i ocells!